electrònic de comunicació a través d'ordinador. I saps per què serveix? Per tindre molts datos de cara de tot el món. Doncs, bueno, jo escolto pel meu fill, no? Penso que es fa quasi de tot, no? Comprar, tenir informació, llegir diaris, notícies... Penso que és això. Una xarxa d'ordinadors que la gent es comunica a través d'això, no sé. Empreses que ho fan servir per vendre, es pot comprar a través d'internet. Pots fer moltes coses a través d'internet. Pots obtenir informació de qualsevol cosa. És una línia de connexió amb altra gent per ordinador. Doncs, una cosa que porta l'ordinador. Ja està. Un programa, no? Una cosa d'ordinadors. Però com és? Pues ordinadors i disquets. Sí, no. Sí. Què és? Una d'això d'informació o alguna cosa així d'ordinadors, no? Una cosa que t'ensenyen que és busques informació, que pots trobar informació. Sí, un programa d'ordinador. I per què serveix? No sé. Alguna cosa d'ordinadors. I saps per què serveix? Per contactar amb internet, amb les coses que... No sé, pel mòdem, no? Alguna cosa així. Què és internet? Oh. No. Una mica només? No. Internet és el centre de... Bueno, internet? Sí. Pues no. I una mica Barcelona? Barcelona? No. No sé de què va. Ja no en surto. No és que això és. Saps per què serveix? Per què? No, pregunto. Internet. Ara no en surto. No. I saps què es pot fer amb internet? És una cosa moderna. No. I saps què se puede hacer? No. De nada? De nada. Internet, pues no. I saps per què serveix? No, no tinc ni idea. Sí. Què és? No, una miqueta complicada, però bueno. No, explicar una mica. Per... Ah, diferent de comprensi, jo aquí. No, però explicar una miqueta. No, bueno. Ara haig de fer una conferència aquí d'això a internet, jo ara. No, només has d'explicar una mica per sobre. Pues que si el meu ordinador, el preto clec-clec i em connecto a l'altre puesto, un altre país, a l'altre puesto, surt això, no? Era això, no?